A banda de la crònica política del canvi d'alcaldia a Badalona, a Connecticut també volem saber com afronten aquest relleu polític algunes de les entitats socials i econòmiques d'aquesta ciutat. I això ho farem de la mà d'Antoni Forteza, de Televisió de Badalona. Quines mesures envien al nou govern de la ciutat? Doncs mira, de moment encara no s'han pogut reunir, evidentment, però sí que un cop són associacions, entenem que són associacions que treballen sobre el terreny dia a dia, evidentment, peticions n'hi ha per fer en aquest govern i en qualsevol altre que arribi. Comencem parlant amb Francesc Gil, ell és president de la Fundació Salut Alta. Francesc, ara mateix, com és la situació al barri? Com és la situació a la salut? Pensem que el barri de la Salut Alta és el barri més deprimit de Badalona. Hi ha unes necessitats tremendes, tant pel que fa a habitatge, com pel que fa a supervivència de les pròpies persones, com pel tema pel que es troben els infants d'allà, que no van a l'escola, que viuen amuntegats a les cases, etc. És tremendo. I llavors, quina és la petició que es posa ara mateix sobre la taula del nou govern? Quines serien les demandes principals? Com una carta als Reis. Primer, volem crear espais de treball permanent amb les entitats de la ciutat per coordinar l'acció social que es du a terme. Segon, donar impuls i recursos a la taula d'infància i adolescència perquè pugui dur a terme el pla de treball proposat. 3. Fer una diagnosi acurada de les necessitats socials a nivell de ciutat i compartir-les amb altres entitats i associacions. 4. Millorar i augmentar el finançament públic de recursos socials per a infància en risc, com centres oberts, que estan infrafinançats i bàsicament es nodreixen de donants privats. 5. Oferir recursos educatius més enllà de l'escola als infants dels barris, que més pateixen els efectes d'aquesta crisi i encara no han superat l'altra. Activitats d'accés públic i universal. I 6. Combatre la conflictivitat als barris, no amb més repressió, sinó amb més educació. Gràcies, Francesc. De res. Ara canviem de tema i anem a veure Restarting Badalona amb la Sònia. Restarting, què és el que proposa sobre la taula o quines són les urgències que preveuen aquest nou govern? Bé, nosaltres, com ja es recull en el nostre manifest, el que volem és aprofitar les potencialitats de la ciutat perquè sigui un centre d'innovació i tecnologia i que tot això, al final, el que fa és acompanyar tot el tema de l'emprenedoria i la feina i la formació i el futur de la nostra ciutat. Aleshores, és important que passem a l'acció. Amb la crisi actual amb la que estem, més que mai hem de pensar en la recuperació econòmica de la ciutat i, per tant, creiem que la innovació i la tecnologia, potenciar l'ecosistema de Can Ruti, que ja és una cosa que estem veient que és molt necessari, sobretot relacionat amb tot el tema de salut i la crisi que estem vivint, creiem que Badalona té aquest potencial que el nou govern ho ha d'agafar, ho ha d'entomar i ha de començar ja a l'acció. Tenim molts espais buits a la ciutat, molts equipaments que també s'han d'enfocar cap aquí, cap a potenciar l'economia de la ciutat per sortir-nos tots endavant. Sònia, moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. I ara canviem de temàtica i anem a parlar d'educació i ho fem amb la Mireia López, que és presidenta de les FAMPes. Mireia, molt bona tarda. Bona tarda. Quina és la carta als Reis? Quina és la carta de desitjos que es posa en aquest govern que acaba d'entrar al consistori? Bàsicament el que demanem ja ho saben, perquè FAMPes va fer un document amb 25 punts que van signar tots els partits de Badalona, que bàsicament és fer de Badalona una ciutat educadora, que vol dir lluitar per l'educació pública de la ciutat, defensar-la i sobretot treballar en xarxa amb les entitats. I ara mateix el més urgent és tirar endavant els dos projectes que per l'emergència FAMPes va presentar al govern anterior i teníem el consens de tots els partits per tirar-ho endavant, per combatre la bretxa digital que ara mateix tenim a Badalona i el tema de l'estiu, amb els casals que volem fer un casal municipal i suposo que es tirarà endavant, ja que tenim el compromís de tots els partits polítics, demanem que es tiri endavant aquests projectes. Mireia, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. A tu, gràcies. Aquestes són peticions que presenten algunes de les entitats socials, evidentment, i econòmiques que treballen aquí a la ciutat de Badalona. Evidentment, aquestes són plantejaments que encara no han entrat a dintre del govern, que tot just s'acaba de formar l'alcaldia, com dèiem aquest matí, però sí que tots ells són peticions que ja s'havien fet al llarg d'aquest curs polític que hem viscut fins ara. És una llista de desitjos extensa i que segurament haguéssim pogut ampliar molt més amb totes les entitats que hi ha a Badalona. Moltes gràcies, Toni, per portar-nos aquestes reivindicacions.